Donar una solució al 100% crec que no es pot ara, però a dia d'avui, el que hem explicat a mode de titular, Robert Lewandowski considera altres ofertes, altres propostes que estan per davant del Barça a dia d'avui. El jugador polonès està una mica decepcionat, s'ha sentit un pèl menys tingut no només pels minuts, pel rol a l'equip, sinó pel tracte que considera que ha rebut en els últims mesos. I ara mateix la situació és aquesta, que té altres equips per davant del Barça. Hem parlat del Milan, no crec que sigui el lloc on acabi Robert Lewandowski, és sensació. Sí que hi ha altres propostes, MLS, Aràbia Saudí, i és una decisió que es prendrà com a molt tard, a finals d'abril. Jo crec que pot dependre també una mica del que passi a la Champions, perquè Robert Lewandowski no vol posar-se al mig ara de... És a dir, si el Barça es classifica per la Champions, esperarà una mica. Si el Barça queda eliminat, prendrà la decisió en breu, en les properes setmanes. Sí, prendrà la decisió en breu. Una mica la sensació de que no s'ha sentit valorat, que hi ha hagut un silenci al voltant del que passava fins que va aparèixer a la porta. El Barça li ha presentat alguna oferta de renovació a Lewandowski? No. L'espera, Robert Lewandowski l'espera, però de moment no ha arribat. Entenc que va per aquí també la inquietud de Lewandowski. Sí, va per aquí també la inquietud de Lewandowski. També ell considera que quan arriba el 2022, Laporta ho reconeix, arriba en un moment complicat, no sabia, pràcticament no tenia garantia de que el poguessin inscriure. De fet, hi ha un detall, que és que Robert Lewandowski firma el contracte amb el Barça el 19 de juliol del 2022 i no té cap clàusula que l'alliberi en cas que el Barça no el pugui inscriure. Una clàusula que sí que té, per exemple, Jules Koundé, que el Barça el va fitxar 10 dies després. Per tant, Lewandowski aquí va arriscar i d'aquí una mica aquest descontentament de Robert Lewandowski. És veritat que tot el que està còmode aquí a Barcelona, però és un futbolista que ha demostrat, com quan va marxar al Bayern, que no només es mou per temes de competició i temes de diners, aquest sentiment, i s'ha sentit una mica menys tingut en els últims mesos. Què cobra Lewandowski? 26 milions d'euros, no? Sí, 26 milions d'euros aquesta temporada. A part, com a curiositat, té un bonus de 600.000 euros per guanyar la Lliga, 1 milió d'euros en cas de guanyar la Champions, una suma de 1.600.000 en cas de guanyar la Lliga i Champions. Per tant, aquests encara, a dia d'avui, encara estan vius.